la millor decisió ni el, ni el millor jugador per llançar aquest llançament, però la qüestió és que ha entrat. Aleix Font cap a dins, circulació de pilota cap a fora del Girona, ataca Ryan Logan fins a la cuina, quina bona acció, cistella de Davis Rositis on tots els jugadors del...